preguntaven molt, de creuar una autopista, com és aquesta autopista, que ja només a un quart d'hora després de travessar la frontera ja va i el detenen. És a dir, és un risc molt bèstia, Pilar. A veure, jo vaig parlar amb ell dissabte al matí i t'he de dir que jo, quan parlava amb ell, ja estava convençuda que estava ja a Bèlgica, però també he dit amb la mateixa rotunditat que no li vaig preguntar on era, com és lògic, perquè per molt que intentin utilitzar canals mínimament segurs, res ja segur avui en dia, no? I en conseqüència, sincerament, jo pensava que ja havia arribat a Bèlgica, no era així com és evident, però en tot cas sí que una cosa sí que la puc comentar. Vam estar parlant dels riscos que hi havia a Finlàndia o a Bèlgica o globalment a Europa, i a mi em tranquil·litzava, si és que puc dir-ho en aquests termes, és a dir, tenim una argumentació de defensiva molt sòlida. Fins i tot va dir una frase que en algun moment he pensat que va dir: això es pot guanyar fins i tot a França, que seria potser el país on sembla que... Jo crec que també que és un excés d'optimisme, però vull dir-te que si més no, en la línia del defensor de Toni Comina que hem sentit avui, a la convicció de que era molt sòtit tot l'entramat argumental, la tenia. Això no vol dir que sigui així, eh? No, ara no estic fent una valoració personal, estic transmetent una mica quin és l'estat d'ànim amb què jo el vaig trobar. Jo el vaig trobar molt tranquil, molt relaxat i molt dient: això, com que ja sabem que havia d'arribar, doncs anirà bé. Per tant, a partir d'aquí, quan ell em deia això, ja devia estar de camí. Clar, perquè estem parlant de dissabte al matí, no? En conseqüència, ja devia tenir clar que hi havia un seguit de riscos. Si tu vols, i per tant la meva primera reacció és: com pot cometre un error? Un error tan de principiant com és fins i tot portar la furgoneta belga per terres per tot Europa quan ets l'home, no només pel CDI. Perdona, Pilar, jo vaig pensar que havia decidit fer-ho a propòsit. Espera't, és el que t'ha... Aquí veig cap aquí. Espera't, Jordi, espera't. La primera reacció és... error de principiant, no tant perquè hagi volgut tornar per terra, que ja tenia els riscos que tenia, perquè al catavall, si t'han d'agafar, semblava que podia ser millor Finlàndia, on ja hi havia un coixí parlamentari, polític i potent, diguem-ne, a favor de que no se l'extradités, i no arriscar-te amb Alemanya, que és el gran país. Alemanya és Europa, pam, és la Merkel, són aliats dels espanyols, bla, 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 en fi. Per tant, com... Ell, que ho pensa tot, ho decideix tot, se'n va per terra, se'n va amb el llarguíssim viatge, se'n va amb matrícula belga, amb el cotxe que ja ha identificat, que és evident que els serveis d'intel·ligència espanyols tenen idea... Blu, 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 blu. I el primer és: se'ns ha tornat boig el president. Ostres, diu que... I el segon és: i sí, dit tant per tant, si m'han d'agafar, ho fem el combat jurídic en el país més important d'Europa, que és el cor d'Europa. I llavors et pregunto, Pilar, la resposta... Tenint en compte que si això no passava avui a Alemanya, passava demà a Bèlgica, és a dir... No sé si la resposta que em donaràs és informació o opinió. La resposta quina és per tu? Per què ho no, fet? Jo no tinc informació. No. Jo a partir d'aquesta darrera conversa d'acord. I només et puc trametre la serenor amb la que et tranquil·litzava respecte a aquests temes del recorregut jurídic. Jo no puc assegurar que no sigui un descuit enorme, un error incomprensible d'aquests de principiant, o que hagi estat dient: escolta'm, mira, si ens paren no passa res. No és que em vulgui que m'agafin a Alemanya, però hi ha una possibilitat perquè vaig amb aquest... Ell sap que aquest cotxe està identificat perquè, igual que tu, m'ho va dir a mi. És normal, i més coses que, si em permets, no explicaré, perquè de tant en tant s'han de guardar coses. La possibilitat de que els seus, parlo ara de l'equip jurídic d'advocats, sobretot l'equip jurídic de Bèlgica, que és molt potent i que està dissenyant tota l'estratègia, la possibilitat de dir: el combat jurídic l'hem de guanyar, perquè a més, si la fem a Alemanya, s'obre en canal el debat de Catalunya a Alemanya, tenint en compte que sabien que l'euroordre arribaria, que tenien ja ganes, a mi m'arriba arribat a dir al Carles Puigdemont que faci l'euroordre, perquè a més, si no, prevaricarà el jutge i ens enfrontarem jurídicament. Per cert, vaig un moment, Joan, deixa'm dir... Àfrica...